És el nom amb què és coneguda la subcentral transformadora d'electricitat que va entrar en funció el 1910 amb l'objectiu de millorar el subministrament d'electricitat a la vila. L'electricitat havia arribat a Palafrugell l'any 1900 a través de la central hidroelèctrica del Molí de Pals. El nou edifici, situat aleshores als afores, distribuïa energia elèctrica que obtenia de la central hidroelèctrica del Pasteral. L'Energia és un edifici d'estil eclèctico-modernista dissenyat per Pere Domènech i Roura, 1881-1962, fill de l'arquitecte modernista Lluís Domènech i Muntaner. Destaca per la seva funcionalitat. Constava de dos edificis, dels quals es conserva el més gran, a la cantonada dels carrers Pi i Margall i Manufactures del Suro. La nau amb coberta de doble vessant és més alta perquè s'hi allotjava la maquinària, i és l'únic sector que manté l'aspecte original. Cal destacar els grans finestrals d'arc escarser amb reixes de forja ornades amb motius florals. L'any 2015 s'hi va fer una remodelació per acollir-hi l'Escola de Música de Palafrugell.